Avui, dijous, dia 23 de novembre, treballem amb sisè, utilitzant reglets per treballar en nombres quadrats. Els he fet un plantejament, en el principi, a veure si som capaços d'esbrinar un enigma. Els hi demanava que demostrassin que 6 és el doble de 3, que el doble de 2 és 4 i que el triple de 3 és 6. I després els he proposat la següent pregunta. Creus que 6 al quadrat és el doble de 3 al quadrat? Ells per grup ho han estat discutint i després ho han demostrat si aquesta pregunta era certa o no era certa. I a quina conclusió heu arribat? Pues que no es possible, que sis al quadrat no és el doble de 3. Com ho pot demostrar, això? Pues així. A veure, explica-m'ho. Pues a baix seria 6 al quadrat i a dalt és 3 al quadrat. I per tant, quina relació hi ha?